Així vivim al directe a Marlex Media Group. 7 multicàmeres, àudio lliure de sorolls, realització tècnica i dinàmica amb qualitat televisiva. Cada detall és important. So, càmeres, llum i equip humà. Garantim un àudio nítid, estable i professional. El teu missatge es mereix arribar més lluny. Marlex Media Group, streaming professional per a marques que busquen impacte real. Donar és educar per viure. Avui a Educació sense filtres parlem amb Arnau Murià. Va esperar més de 10 anys un trasplantament de ronyó. Una conversa sobre vida, resiliència, solidaritat i molta educació. Perquè ser donant és deixar una empremta que pot salvar vides. Comença Educació sense filtres. Benvinguts, benvingudes a Educació sense filtres. Avui fem un capítol diferent, un capítol que parla de salut, que parla de vida, però també d'educació. Parlarem d'educar coses que s'acostumen a oblidar a les escoles, com és que passa quan la vida queda suspesa, quan la vida queda pendent d'una trucada, quan la vida d'una altra persona pot dependre de la nostra. Així, no és un dia qualsevol, perquè avui és dimecres, el primer dimecres de juny, i és el Dia Nacional de Donants d'Òrgans i Teixits. Una jornada en la que volem donar les gràcies a les persones que decideixen ser donants en vida, però sobretot a les famílies que acostumen a quedar sempre silenciades, que són les que a vegades, sempre han de decidir si una persona és donant o no en el moment de que ha mort. Avui començarem en primera persona perquè portem una història increïble de superació, la història de l'Arnau Murià, advocat nascut a Mèxic, o jo dic que català nascut a Mèxic. Va venir a Barcelona buscant una possibilitat real de vida, de continuar, després d'estar més de 10 anys en llista d'espera, anys de diàlisi, i finalment va rebre la trucada. Arnau, benvinguts a Educació sense filtres. Moltes gràcies per convidar-me. Abans d'entrar en detalls mèdics, jo volia començar pel principi, que va ser el moment en què ens vam conèixer, de fet, no? Jo vaig viure, ens vam conèixer una mica abans, però vaig viure el moment de la trucada. Aquesta trucada en el que t'avisen que hi ha un ronyó per tu, després de 10 anys. Explica'ns com vas viure, què vas sentir, què va passar en aquell moment. Aviam, era un moment particularment dur perquè tenia un excés de potassi a la sang, és a dir, un nivell més alt de lo normal, fins i tot per un dialitzat de potassi a la sang. De vegades, si un es descuida amb algun dels menjars que tenen excés de potassi, passa això, i havia perdut el control de les meves cames. No tenia control de les meves cames. Vaig sortir al lavabo. Evidentment, els nefròpates no orinem. Nosaltres únicament podem anar de ventre. I jo sabia, per experiència guanyada, que si jo podia anar de ventre, donaria un parell d'hores al cos abans que les cames tornessin a fallar. Del contrari, jo hauria tingut que demanar una ambulància que em dugués a l'hospital. Vaig passar com vaig poder. Em recordo que fins i tot anava quasi caic a la sortida cap al lavabo. Surto del lavabo, torno ja sentint-me força millor, perquè, evidentment, el cos a la mesura de les seves possibilitats n'ha deixat una mica. En aquell moment sec, una mica avergonyit perquè havia interromput la classe, o el mestre no li agradava massa això de les interrupcions de classe.
bona persona, però no li agradava això. I, a més, havia tingut que moure molt els companys perquè jo estava al fons del... Estàvem al fons de la l'aula, classe sí. i havíem de travessar tot el... I de sobte sona el telèfon. Veig que és la Fundació Puigverd. Tampoc vaig donar major importància perquè molt sovint em trucaven, passa això, vine abans, fes això, tens hora per això, has de fer això, o el que sigui. Surto, demano perdó, contesto, em diuen, Arnau, sembla que hi ha un ronyó que t'encaixa, que potser t'encaixa. Tracta de venir abans d'una hora. I pues, era hora pico, jo havia anat amb bicicleta. La bicicleta es tenia que carregar perquè jo anava amb bicicleta elèctrica per donar-li una mica de moviment al cos, però el meu cos tampoc podia resistir a anar fins a Esplugues amb bicicleta sense un reforç elèctric. I vaig decidir dir, bueno, pues, pregunta si algun company et pot portar. Vaig demanar primer a veure si algú tenia una motocicleta. I no, se va fer una companya per portar-me. I bàsicament... Al final vau anar amb moto? Amb cotxe. En cotxe, era. Amb cotxe. Va portar-me i la veritat és que a Mèxic jo ja havia tingut una trucada que havia derivat amb un al final no trasplantem. Perquè la trucada es necessita una prova següent, que és el que li diuen les proves creuades. És que agafen la meva sang i la sang de l'òrgan, les posen i veuren si es barallen. Les posen en que no hi hagi incompatibilitats. No, però realment Sí. les posen al tub d'assaig i veuen si es barallen. Sí. Si hi ha Sí. controvèrsia entre la sang. És a dir, és una prova molt empírica, segons m'expliquen. I bàsicament vaig anar allà i... però el tema és estava plorant, la veritat és que no havia tingut cap possibilitat. Quan jo vaig arribar a Barcelona em van dir que el cas era complicat. Després el metge li va xerrar amb un amic comú que el meu problema era molt més complicat del que s'esperava. I un bon dia em va dir, felicitats, hem tret 2 zeros a les teves probabilitats de no tenir el ronyó. Com és això? Sí, quan abans tenies una possibilitat en 10 milions de ser trasplantat. Ara tens una en 10.000. Uau. Això jo vaig dir, bueno, vale, és com... Sí, retomant una mica, perquè clar, hi ha tant que no diuen. Jo vaig tindre la sort de ser testimoni d'aquell moment de la trucada i jo era una de la teva companya en aquell curs. Estaves al costat Estava al dret. costat dret i sempre estàvem com al cantó final i aleshores, clar, jo vaig tenir l'oportunitat de que et veia. Ja et veia que sí que et costava moure't i tal, i aleshores estaves parlant d'esquenes a mi, però jo vaig veure la teva expressió i pensava que t'estava donant un sincopo, que t'estaves desmaiant, alguna cosa que et trobaves malament, i fins i tot em vaig aixecar com dient, és que el profe estava parlant i jo com dic que s'està caient, saps? I aleshores tu vas girar i vas demanar, algú té cotxe que em porti a l'hospital, no sé què, i ens vam aixecar crec que 3 o 4 persones i al final doncs vas agafar una... I per mi també va ser com, o sigui, vaig veure el moment de la trucada, no sabia tota la teva situació, i una mica estem avui aquí, hem fet les entrevistes i hem conegut la teva història gràcies a percebre una mica només, no puc imaginar el que et va passar pel teu cap, percebre tot el que estaves com patint en aquell moment. Potser, aviam, sí vaig reflexionar molt com el diria. Perdoneu, interrompo la classe perquè he estat esperant un ronyó per 11 anys i m'acaben de trucar que hi ha una possibilitat. Una cosa així vaig dir. El tema és que jo ja estava molt assumit que no arribaria al trasplantament i que moriria. Feia 6 mesos, un any, fins i tot que els meus llibres que tenia a Mèxic els vaig donar a la Universitat de Guadalajara, que és on vaig estudiar i després vaig ser profe. I jo ja havia acceptat el meu destí.
Ja pensava que ja no n'hi havia camí, que només estava resistint a veure si arribava a l'amor després que els meus pares. I era l'únic, bàsicament, a veure si puc arribar després que els meus pares. Abans, mira, agafem aquest fil i anem més enrere. Anem al principi. Anem de conèixer, a veure si ens permets conèixer l'Arnau d'abans de la malaltia. L'Arnau jove que vivia a Mèxic, que pensava, això que dèiem abans de començar l'entrevista, que eres una persona que tothom pensava que series, que arribaries molt lluny i tal, que jo crec que ho has fet, però explica'ns això. En un cert sentit, però pot ser l'Arnau en sentit d'abans de la contrari. malaltia. I com va arribar la malaltia? Jo quan era estudiant de dret era un excel·lent estudiant i tenia, a més, unes avantatges que si les esmento ara potser ningú pot entendre que tingui sentit el que diré. Tenia accés als llibres. És a dir, els autors, els doctrinistes, els grans coneixedors escrivien llibres no per estudiants, no llibres de text, sinó llibres, que tenien alguns quants advocats destacats de la meva ciutat. Però no existien a la biblioteca ni de la universitat, ni a la biblioteca de l'Estat, ni enlloc. Per llegir aquests llibres un tenia que anar, gostar de les simpaties dels advocats importants i li deixaven a un entrar a la biblioteca i llegir-los allà. Jo, primera cosa, tenia accés als llibres. Segona cosa, tenia una capacitat de lectura forta. Tercera cosa, era ben paregut. Quarta, era atlètic. Era fort. Estava a l'equip de judo de l'escola, de la universitat, i a més feia boxa i a més podia córrer una temporada molt llarga d'aquell temps, potser per això se'n va malmetre una mica el ronyó també, podia córrer 20 quilòmetres cada dia, 6 dies a la setmana. Era un atleta, parlava 4 idiomes a llavors. A Amèrica no és tan comú parlar tants idiomes com aquí, no és tan necessari, a llavors tampoc és tan comú. I tothom deia que t'arribarà lluny, que s'anirà. Jo aixecava la mà el primer dia de classe, de qualsevol classe, a partir de tercer semestre, i els mestres em deien, digues, Arnau, què vols? Sense haver estat presentat, sense conèixer. És a dir, alguna cosa es tenien que parlar entre ells, els mestres, a la sala de professors. I com va arribar la malaltia? La malaltia va arribar quan vaig tornar de fer un màster a Barcelona. Vaig tornar i al principi vaig tenir moltes dificultats per situar-me al món laboral. Però ja moltes, comparats amb les que venen ara, no. Però comparativament a llavors vaig trigar com un any en poder-me posar de nou. A l'any ja era profe titular a la universitat, a l'any ja treballava... No està pas malament, Això avui no passa. Sí, a l'any ja tenia el despatx amb 2 empleats, a l'any ja tenia la representació dels 2 despatxos més grans del país a la meva ciutat, i jo deia, bueno, ja comença a millorar les coses. A l'any, curiosament, la nòvia que vaig deixar o que s'havia acabat la relació abans de venir al màster a Barcelona havia demanat per tornar. Tot semblava que, bueno, ja ha hagut problemes, però ja hem sortit i ja anem endavant. Estàs al camí de la vida, ja. Llavors arriba el diagnòstic. I el diagnòstic, primer... Quants anys tenies? Tenia 32. 32. El diagnòstic va venir primerament, jo a més de tot el que dic, jo havia practicat jiu-jitsu brasiler a Barcelona, a una bona escola, que era la primera d'Europa en aquell moment. I vaig tornar a Guadalajara amb el Santo Grial, perquè això es considerava el Santo Grial en aquell moment, era l'art de moda que tothom volia saber i que no n'hi havia qui ho ensenyés. Jo era el 4 més graduat, del tercer més graduat de Mèxic.
Llavors era una mica com un altre cop el que tothom vol ser. Però èxit a la feina, tenia la a feina, l'amor, tenia el meu grau d'influència. Sí. Si el meu estat, que és una mica com si parlessin la Generalitat, bastava que s'esmentés el meu nom en una junta de gabinet perquè tothom sapigués qui estava parlant, a tots els consellers, allà es diuen secretaris. Els hi deia pel primer nom, és a dir... Els coneixies. Per què? Perquè havien estudiat amb mi. I tenia la fama de màquina. Jo de 50 matèries vaig treure 40 matrícules. Uau. És a dir, era un cas especial. Es suposava que tot estava perquè jo anés endavant i que tot em sortís bé. A mi em va ensenyar el meu ofici m'ho va ensenyar un dels advocats més prestigiats del meu país. Semblava que tot anava per bé. Amb les contradiccions i les dificultats, perquè un les té, però bueno. Resulta que estic amb un company, un amic em demana que li faci un entrenament privat de jiu-jitsu, estem entrenant. Ell era estudiant de medicina. Un estudiant terriblement dolent. Va fer el batxillerat en 6 anys, perquè va anar suspenent, i va fer la carrera de metge en 10 anys. Wow. Però com que la seva passió era la medicina, des de la secundària, és a dir, fins i tot abans de fer el batxillerat, des dels 14 anys, havia estat treballant primer a la Creu Roja com a voluntari, després a l'hospital com a voluntari, i mai havia sortit de l'hospital. És a dir, un metge suposadament dolent, acadèmicament dolent, però professionalment brillant. Li dic, escolta, m'està passant això, mira, vaig a córrer i avui només he pogut córrer 10 quilòmetres perquè m'ha passat això, que em fa mal aquí al tendó d'Aquil·les i deixo de córrer una setmana, juguereix, però després torno a córrer i no està bé, pots veure, i ell toca i em diu, a veure, el que tu tens és una tendinitis. Això es resol, però aquí hi ha un problema més greu. Fes-te mirar uns analítiques de sang perquè penso que tens un problema de ronyons. Ostres, així, que bo. I jo li dic, estàs boig, matasanos de quinta, nomás ves Doctor House y ya te sientes lo máximo. Però bueno, Arnau, digues el que vulguis, fes-te les analítiques. I pregúntale a Sergio. Sergio era un amic comú que teníem ell i jo, que era, en metge, una mica l'equivalent a jo, un advocat. Havia tingut totes les mencions, tenia 4 especialitats, era anestesiòleg, cardiòleg, cirurgià i hepatòleg, penso, o internista. Era una bestialitat de metge que només veia una cosa i ja s'anava fins al final. Com deien que jo era com a advocat, que a mi me començaven a explicar gairebé un judici, un tema, un assumpte, i jo ja sabia a quin jutjat, què passaria, quina apel·lació, quin era la mà del jutge, tot. Perquè, a més, durant els 5 anys de carrera no només vaig tenir les millors qualificacions, sinó que vaig treballar als jutjats, sempre, portant cafelitos, traient fotocòpies, ballant al gos del jutge i anant a recollir els fills a l'escola del secretari. Però vaig estar 5 anys als jutjats. És a dir, quan jo vaig sortir de la carrera, jo ja sabia el meu ofici. Llavors, li dic, bueno, fes-te les analítiques. I el paio fa unes analítiques, em demana unes altres, i un dia ja em cita a parlar. Tens que pensar que necessitaràs un trasplantament de ronyó perquè estàs molt greu. Uau. Un dia. Això d'entrada. Jo dic, això està lleig. Vaig dir, bueno, vale, el meu amic tenia una mica el problema de que li agradaven massa les peles, el Sergio. Era molt bon metge, però li agradaven molt les peles. Llavors vaig anar a un hospital de pobres, públic, però és l'hospital de pobres, segon l'hospital de pobres més gran del món, que és a Guadalajara. Penso que té 10.000 llits, una cosa així, una brutalitat. Perquè vaig dir, normalment la medicina privada té la tendència a vendre també, però la pública té la tendència a minimitzar per fer espai. Clar. Arribo a l'hospital de pobres, passo 3 dies de proves, 4 dies de proves, i efectivament, Juan, te llamas.
Em diuen, tens això, felicitats, el teu amic t'ha fet un gran favor, t'ha detectat la malaltia 6 mesos abans de temps. Això vol dir que es pot fer alguna cosa? No es pot fer res. Perquè en realitat és una malaltia que tu vens arrossegant des dels 4 a 5 anys, amb un pas tan petit que, evidentment, el que ha matat ja està consolidat. Per això, si aquest és un programa d'educació, una primera lliçó podria ser que un cop l'any la gent es faci, o els nens també, perquè jo vaig començar des dels 4 anys amb això, una analítica de sang. Una analítica de sang i un internista que hagués vist això, ja hauria tingut ronyó. La prevenció. Una mica de prevenció. Gràcies per recordar que estem a Educació sense filtres. Estic totalment imbuïda a la teva conversa. La veritat és que sí, que és que aquí, ho he dit a l'inici, parlem de vida i parlem sempre a través de la mirada educativa. Has dit moltes coses ja que serveixen per a educació. Primer, grans professionals que no tenen bons resultats acadèmics. A vegades sempre es fa al revés. Des de l'educació només es mira la part acadèmica i s'oblida la part de la persona. I segons, parlar de la salut, parlar de com cuidem el cos. Parlem de moltes coses que estem tan ficats en currículums, en continguts, que a vegades oblidem el més important. El principal contingut som nosaltres mateixos. I què fem amb el nostre cos i la responsabilitat que això també suposa per nosaltres i pels altres. O sigui que gràcies, Arnau, per recordar-ho. Bueno, a veure, estem a Mèxic i comença aquesta vida, diguem-ne, es trenca tots aquests somnis. Es trenca els seus somnis, la nòvia que volia tornar troba que l'home amb el que ho havia deixat no era tan dolent i se'n va amb ell, la feina s'estanca, i a la universitat conservo les meves classes, però amb bastantes feines, i finalment una cosa que semblava que era un progrés, que ja començava a ser lineal, és a dir, si insisteixes, com l'educació, de vegades nosaltres, quan fem l'educació, sabem que de segon ve tercer, de tercer ve quart i de quart ve cinquè. I mai podem concebir, el més que pot passar és que repetim cinquè o repetim quart, però mai podem concebir que de C ens tornem a primer. No ho imaginem, no ho podem concebre. Sí, és una altra idea a les escoles de parlar de que podem morir sempre, també moren els nens petits, o que podem emmalaltir, ja no parlem de la mort, parlem d'emmalaltir, que és una mica el que et va passar. Quan arriba aquest diagnòstic, arriba la idea de la mort. Clar, jo em sento identificat, jo soc autònoma també, i també he passat per situacions semblants, bueno, no, però dures, i aleshores de diagnòstics molt, molt complexos, i aleshores nosaltres no tenim, quan estàs treballant per tu, això que has dit de que deixes el teu gabinet d'advocats a part, perquè potser canvia el teu focus. El teu focus des del diagnòstic no és el treball ni la feina, no és la nòvia, no és el casament, sinó és el sobreviure. Sobreviure, a veure. El despatx es va estancar, la meva praxis, és a dir, vaig deixar de créixer, però vaig conservar la meva praxis, és a dir, hi ha un sentit del deure que té tota professió. L'educació meva me la va pagar el poble, la van pagar els impostos, és a dir, jo tinc fins a cert punt l'obligació d'ajudar als demés. A Mèxic diem molt això de que el que no vive para servir no sirve para vivir. I jo continuava fent d'advocat i bastant, però amb limitacions. Però el que va aturar-se va ser el creixement, és a dir, el despatx ja no va ser el boom ni res d'això, simplement, com jo deia, era un despatx de pedales i que perdia diners llevat de quan guanyava. És a dir, al final de l'any sortia amb certes utilitats, però molts mesos anaven amb pèrdues. Però finalment això és també una mica com miri cadascú el seu paper a la seva vida. Jo veig l'advocacia ni com negoci, ni producte de comerç,
ni com una cosa d'absoluta altruisme. És el meu modus vivendi, la meva manera de viure. Però la meva manera de viure implica que tinc que anar pel món a ajudar-li a la gent. Jo, com he dit, era profe d'arts marcials en aquell mateix moment que em vaig... i profe de dret. Finalment, un dels meus ministeris a la vida era ensenyar a la gent que no es pot defensar a defensar-se. I, eventualment, defensar el que no es pot defensar-se. Les dues. Ensenyar a defensar i defensar els altres. I això deien de mi des del col·le, quan tenia 3 anys, deien ja viene el justiciero. Quan et diuen el diagnòstic, és el moment que comença la diàlisi? No. No? La diàlisi va començar molt més tard. Em van dir, d'aquí a 6 mesos tindràs que fer diàlisi i viuràs uns 5 anys més. Això és perquè el ronyó es va deteriorant. O sigui, en el moment del diagnòstic, el ronyó encara funcionava? A veure, nosaltres naixem amb la funció renal del 100%. La funció renal del 100% dona per 4 cossos nostres. L'única raó per què l'ésser humà té això és perquè les mares necessitaran tota aquesta capacitat nefrològica per poder produir una criatura. I per això els humans tenim 4 vegades la nostra necessitat de ronyó. Quan a mi em van detectar, jo ja tenia 23% de capacitat. Què vol dir? Que el ronyó es comença a excedir. I a l'excedir-se, per poder complir la seva funció, es va matant a si mateix. Es va morint en la ratlla, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, a l'any següent tens menys, a l'any següent tens menys, a l'any següent tens menys. A mi em calculaven que arribaria en 6 mesos tindria que fer diàlisi. Pues vaig trigar 3 anys. Em vaig defensar com diem a Mèxic, com gato patas per arriba. Em vaig defensar el més que vaig poder. I quan ja estava a punt de cedir, de dir, bueno, vale, vaig a hemodiàlisi, va arribar el primer ronyó. Wow. Va durar-me 6 anys aquest ronyó, però als 4 anys de trasplantament, més o menys, ni tan sols als 4. Als 3 anys de trasplantament vaig patir una pneumonia. Malgrat estar vacunat, jo penso que la vacuna va ser la que em va disparar la pneumonia. I van tenir que triar si salvaven el ronyó o salvaven l'Arnau. Van tenir que deixar que aparegués un rebuig que després, per més que es va fer, no es va poder aturar. De totes maneres, record avui, Dia Nacional dels Trasplantaments, de cara als metges, perquè el trasplantament de ronyó és dels meus més complicats i ja és el que té taxes, jo crec, de rebuig més gran. Sí. És molt complicat. No s'acaba la carrera de la lluita per la vida quan trasplanta, sinó que comença una altra etapa. Has estudiat bé. El ronyó és l'òrgan que més es rebutja de tots. El cor, el fetge, tots això tenen panorames d'immunosupressió molt més petits. Curiosament, el ronyó és el que més... Ja no és un tema de trasplantament, no és un tema de cirurgia, és un tema d'immunologia. I sí, bàsicament, la noció bàsica, i que és millor entendre'l d'aquesta manera, el ronyó que li trasplanten i li posen amb un el comença a rebutjar al moment que li posen el bisturí a la pell. Ja, a partir d'aquí, tot és rebuig. El que es pot fer és aturar el rebuig. Fer-lo quasi inexistent, o fer-lo molt, que vagi molt a poc a poc. Però el rebuig sempre hi serà. Més o menys. Jo crec que també és important que, també com a tema educatiu, de parlar biològicament, parlem de què és el ronyó, què fa, què és la diàlisi, per què s'ha de fer, però que oblidem d'ensenyar el cos com quelcom sistèmic. I que, o sigui, tu dius un ronyó i fa aquesta funció com a concepte, però és que hi ha moltes més parts. Una part és com a una part, és el tot és una part. El primer que s'ha d'entendre és que el ronyó té 200 funcions. Les 4 principals que recordo és netejar el cos de certs tòxics, nivellar la temperatura del cos,
nivellar la pressió sanguínea y generar una serie de hormonas necesarias, entre ellas la testosterona. I l'assimilació del calç per als ossos. Wow. És a dir, jo per cert, com a conseqüència o ressaca de la meva malaltia, tinc osteoporosi, no tinc osteoporosi, perdó, tenia osteopènia a quasi tot el cos quan em van trasplantar i tinc artrosi a malucs, pulgars, turmells i genolls. Com a conseqüència del mal funcionament del ronyó. Sí, perquè un cop s'altera el sistema. El que passa, la cosa amb el ronyó és que de tots els òrgans vitals, òrgan vital vol dir que es necessita per viure, és l'únic que no té una mort, una falla múltiple d'òrgans, que és finalment el que provoca la mort, tan ràpida. El cos pot resistir més o menys una setmana sense ronyons. Sense funcionar. I això és precisament la diàlisi. La diàlisi és anar jugant amb aquest terme de més o menys una setmana que pot resistir el cos per anar netejant la sang, que és el que fa el ronyó. Ara entrem en aquesta etapa de la diàlisi i el que significa la malaltia crònica. Deixa'm recordar que a Catalunya som un dels llocs del món on més trasplantaments es fan i més donants d'òrgans es fan. Es fan, tinc dades, miro una mica a l'ordinador, el 2025 es van fer 1.356 trasplantaments d'òrgans aquí a Catalunya, dels quals 945 de ronyó, 206 de fetge, 68 de cor, que és com un miracle, i 110 de pulmó i 27 de pàncreas, que el pàncreas abans tampoc es podia trasplantar. Ja. O sigui, torno a insistir en donar les gràcies infinites als equips metges, als doctors que s'especialitzen en trasplantaments, en tots els equips que ho fan possible i amb les famílies i les persones donants. Per cert, jo soc donant. Soc donant a través d'un testament vital que he fet i perquè parlar de trasplantaments i de ser donants és parlar de vida, no parlar de mort. No, em va donar molta pau fer-ho. A més, ho vaig fer davant dels meus fills. I bueno, hem deixat a la descripció, també aprofito i ho dic, a la descripció hi ha informació sobre com fer-se donant a la documentació, que també està a la pàgina de la Salut de la Generalitat, i de com de centres d'informació per saber més coses, tant si ets necessites un trasplantament com si vols ser donant. Doncs entrem... Diuen sí. que el Barça, que Catalunya és el Barça dels trasplantaments. Fins i tot molt més que el Barça. Sí, la Premier League. Val. No entenc res de futbol, potser he dit una tonteria. No, el que vull dir que són molt bons, són extraordinàriament bons. Sí, em diuen els meus companys que he dit una tonteria, ho sento, futboleros. Jo soc culer, però no entenc res de Barça, perquè he nascut davant del camp del Barça, soc barcelonina. Bé, entrem a l'etapa de la diàlisi, entrem en que vas dir una frase que he extret bueno, també recordo que vam fer una petita entrevista de menys de 10 minuts que està al nostre canal, aquest canal YouTube, us teniu l'enllaç a la descripció, i estic extraient com frases perquè em va sobtar molt, em va impactar molt la teva entrevista, em va inspirar molt també. Vas dir, parlant de l'etapa de la diàlisi, hi havia dies de menys malestar, però mai de benestar. Exacte. Doncs explica'ns una mica com va ser aquest caminar pel desert durant més de 10 anys, al final, no? En realitat, la caminada és de 20. De 20. Amb una etapa de cert benestar, intermitja del primer trasplantament, que va ser bàsicament de 5 anys o de 4. Com és una setmana normal a la vida d'una persona que fa diàlisi? 4 cops, no? A veure, aquella persona, aquella dona, que hagi sigut mare, està particularment equipada, ben equipada, per entendre el que és la vida d'un nefròpata. Perquè, precisament, una dona en procés de gestació pateix insuficiència renal. Arriba un moment en què les 4 vegades de capacitat renal que té no són prou per poder comportar del tot el procés de fabricar
un nen dintre de si mateixa. I retenció de líquids a les cames. Cames neguitoses durant la nit. Sudoracions. Vòmits al matí. Fàstic. Mareixos. Tot això. És a dir, és bàsicament, per dir-lo d'una manera simpàtica, recuperar la vida per mi ha estat parir-me durant 20 anys. Ai, pobra. Sí. És a dir, no parir-me pròpiament, però tot el demés sí, gestar-me durant 20 anys. Com és un dia de diàlisi? Un dia de diàlisi? A veure, un arriba a l'hospital, a Mèxic Quina hora? i a Catalunya hi ha diferències, però bàsicament un arriba amb una certa anticipació a l'hospital. A Mèxic demanaven una hora d'anticipació. Aquí amb 15 minuts ja s'hi estava bé. Esperes a que et cridin. És una mica com procediment. Recorda una mica els camps de concentració, a les presons, a les escoles, a ser institucionalitzat. Criden, aneu passant amb ordre, passeu primer els que feu hemodiàlisis amb catèter, o passeu primer els que fan hemodiàlisis amb fístula, és més aviat el segon. Passeu primer i després passi tal. I curiosament, jo observava que els meus companys tenien pressa per entrar. Jo normalment ja em cridaran, no em quedat esperant fins l'últim. Ja després ho connecten amb un. La primera hora de diàlisi sol ser bona, normal, però un dorm. Què és el que passa? Que el ritme de la bomba li comença a marcar el ritme al cor. I aquest procés d'adaptació requereix normalment dormir. En un cert sentit, el cor deixa de ser el cor d'un i comença a ser la bomba de diàlisi, el cor d'un. O sigui, se sincronitza el nostre cor La màquina amb de la màquina de diàlisi. Marca el ritme. Que curiós. I és una simbiosi també, perquè jo vaig estudiar, entre altres coses, meditació transcendental, que em permetia baixar el ritme del cor. I de vegades, quan no em feien cas les infermeres per qualsevol cosa, jo simplement em posava a meditar, disminuïa el ritme del cos, sonaven totes les alarmes i venien a buscar-me. Que llest. Bueno, pues, però és que no em feien cas. La primera vegada ho vaig pensar perquè aprofitaré la diàlisi per meditar. Després em vaig donar compte que aturava la màquina quan meditava. De debò. Es fan amistats a la diàlisi? Tens amics? Aquí menys. Aquí a a Mèxic Catalunya? més. A Mèxic més. No és... Bueno, primera, els catalans sempre són una mica més esquerps que els mexicans. Simplement, diguem-lo d'una manera més generosa i més correcta. O el que aquí a Mèxic es considera normal, aquí considerarien salamero. O sellepa. El que aquí es considera normal, a Mèxic es considera esquerp. De fet, jo a Mèxic tinc fama d'esquerp i aquí tinc fama de salamero. És a dir, simplement, segona raó, i molt important. A Mèxic només teníem una televisió per tots. Aquí teníem una televisió per cadascú. Wow. La riquesa fa que la gent es faci egoista. Tercera circumstància, a mi em separaven 2 metres, més o menys, de l'altre llit, als costats, i 3 metres o 4 del llit de davant. Llavors tampoc n'hi havia tant de lloc per fer amistat. A Mèxic, quan jo feia diàlisis, fins i tot un dia m'estaven veient així un company de diàlisis i em va dir que tanto l'he licenciado. Jo estava llegint análisis técnico de mercados financieros i evidentment no li anava a donar aquesta resposta a aquest pobre home. Li vaig dir, mira Joel, pues a mí me ayuda a evadirme un poco, a pensar en otras cosas, pensar. Y en verdad yo nunca leí ningún libro. ¿Y hasta dónde estudiaste, Joel? Hasta la secundaria.
órale. Pues si quieres, me traigo 2 libros i leemos en voz alta tu i jo. I així se'l vaig fer. Que bo. I després un altre es va apuntar. Doncs portava 3 llibres i llegíem en veu alta la hora posterior a la segona hora d'hemodiàlisis, que tothom està lluït. Durant la segona hora d'hemodiàlisis llegíem primer 3, després 4, després 5, després una que no sabia com llegir, li va cedir el lloc amb una altra que volia, perquè es va anar a ficar a la cel·la d'hemodiàlisis que teníem, precisament perquè ell volia llegir. Que bo. Després les infermeres de la sala del costat. Total, vàrem acabar que tenia que comprar cada mes 10 llibres Wow. per tothom. I llegíem i vaig dedicar-lo a fer literatura de l'estat de Jalisco per fer una cosa prou acotada. I un bon dia es van cansar, em deien la maestra. Un dia es van cansar, ja van dir ja prou, però els vaig fer llegir 20 llibres. A aquest home li vaig canviar la vida. Estic absolutament d'acord i crec que la pots canviar. I això també va per educació. Exacte, és que ets brillant i la veritat és que sempre expliques històries noves que em deixen emocionada perquè és una història increïble. Jo crec que quan algú és excepcional, encara que passi la malaltia, aquesta brillantor que tens sempre llueix en qualsevol circumstància. Felicitats. Potser vas canviar la vida d'aquelles persones amb les hores de lectura. Estic convençuda. Sempre diem que l'educació transforma. O sigui També vaig guanyar un judici i vaig comprar bicicletes per tots per poder fer pedalar durant l'hemodiàlisis i també que anessin millor. I els indicadors de tots van millorar. Que bo, que bo. A part d'això, o sigui, com a pacient, clar, el fer hemodiàlisi t'atura la vida, diguem-ne, laboral. És una de les coses que van fer a l'altre... O sigui, apareix el fet de la malaltia crònica i això té un impacte a tots els àmbits de la vida normal. I a l'altra entrevista vam parlar amb una companya teva perquè també vam voler saber com viuen les persones que conviuen amb una persona amb malaltia crònica. En el teu cas és el ronyó, però pot ser un altre tipus de malaltia crònica. I aleshores, doncs, explica'ns una mica, no? Quins altres aspectes de la teva vida va afectar o la gent que pensava que potser... A veure, per exemple, aixecar-se al matí pot ser molt complicat. Ja només comencem el dia. Sí. El primer que moltes... Té 3 o 4 matins, o fins i tot 5 a la setmana, el primer que tenia que fer era vomitar. Àcid, molt àcid. I el cos no m'acceptava res més que pa, mermelada o coses així molt processades, molt fàcils de digerir. Això era l'entrada. Després, moltes vegades no havia dormit bé degut a les cames neguitoses. Les cames neguitoses no són privatives de la insuficiència renal, però són molt concurrents amb ella, perquè hi ha una pèrdua de ferro a la sang, perquè llavors no oxigena bé la sang, i les cames comencen a necessitar moure's per respirar. En realitat és una sensació molt semblada a l'ofec, però per sota dels genolls, un cop un es relaxa per dormir, apareix la sensació de les cames neguitoses. És a dir, és difícil aixecar-se perquè un està intoxicat, però també enverinat al final de comptes. Sí. Però també és molt difícil aixecar-se perquè les cames neguitoses no han deixat a un dormir bé durant tota la nit. Després d'això és aixecar-se, banyar-se, anar a tractar de fer la feina i conforme avança el dia un pot anar guanyant. Va guanyant, arriba a l'hora de dinar, normalment jo em feia l'hemodiàlisi a les 5 de la tarda, que és el darrer torn, perquè d'aquesta manera poder tenir dia. Perquè hi ha una veritat absoluta, després de l'hemodiàlisi ja no es pot fer res. Després de fer l'hemodiàlisi, l'únic que vol un és dormir. Llavors, si un agafa el torn de les 7 del matí, per exemple,
arriba a l'hemodiàlisis, torna a casa, dorm i se lleva cap allà a les 3. És a dir, ja el dia per efectes laborals o pràctics s'ha anat. El segon torn és a les 12:30. Pues 3/4 del mateix. Arriba a una casa cap allà a les 5 o 4:30, necessita dormir 2 hores i ja el dia s'han anat. Jo, per tractar de treballar i per tractar de fer alguna cosa productiva, encara que fes poca, feia l'hemodiàlisis a les 5 de la tarda. Bueno, a les 6, de fet, era l'horari. Va haver-hi alguna persona, algun familiar, algun amic, alguna persona, no cal que diguis la relació, si pot ser, o per identificar la persona, que hagi canviat la seva actitud cap a tu quan va aparèixer la malaltia, quan ja no eres aquella persona brillant d'èxit, sinó que... Bueno, per començar, la nòvia en la que havia tornat va decidir que el seu exnovi era millor. Esa d'entrada. Bueno, això passa també sense malalties. Hi ha molta gent segur que té experiències així. Després, una que em va marcar particularment, que és molt recent. Un dia em truca una persona plorant i em va dir, escolta, Arnau, no et moris perquè jo no sé què faré si et mors. M'han dit a casa que no tindria que donar-me tant de temps amb tu perquè tu has de morir en 5 anys d'hemodiàlisis i ja portes 10. Ja has de morir, que no ho faci tant amb tu perquè em posaré trist després. N'hi ha molta gent que no em va donar encàrrecs de feina. Hi ha gent, en canvi, per exemple, que em protegia molt, que miraven. Una de les coses interessants de la meva vida és que jo no vaig deixar de practicar jiu-jitsu cap moment de l'hemodiàlisis. I els meus companys em cuidaven perquè jo al principi que vaig tornar... Els companys d'hemodiàlisis, dius? De jiu-jitsu. O sigui, tu sempre has practicat arts marcials. Sí, i seguia practicant-les. No ho has deixat de fer mai. Això potser és un consell que s'ha de remarcar, de que la gent una mica no deixi els seus hobbies, les coses que li agraden, els seus somnis. La gent no té que deixar els seus somnis si no mor. O el que deixa els seus somnis, als 6 mesos està mort. És una observació empírica de l'hemodiàlisis. Bueno, ja ho deia Viktor Frankl, a l'home i el seu propòsit. Sense propòsit no hi ha vida. Sí, exactament. De fet, ara mateix estic llegint aquest llibre. Jo el tinc sempre. Per 4a vegada. Jo també l'he llegit. El vaig llegir primerament 2 vegades en espanyol, ara l'estic llegint en català, perquè així el tenia a la biblioteca, i fa 4 mesos el vaig llegir en portuguès. Ah, que bo. Però els meus companys m'agafaven. Al principi era necessari carregar-me fora del tatami. Lluitaven i després de lluitar, com que el jiu-jitsu és lluita de terra, al terra, sobre un matalàs o un tatami, després de lluitar era impossible de vegades per mi aixecar-me. Em tenien que aixecar i carregar el vestidor. En aquest sentit, voldria agrair molt a la família Cuevas. Ells tenen un gimnàs a la Verneda molt enfocat a gent amb dificultats. Perfecte. I on ensenyen jiu-jitsu, boxa i judo. I ells em van ajudar molt. El Cristóbal tenia que aixecar-me, literalment, per portar-me al vestidor. Nosaltres vam fer un reportatge sobre les arts marcials que s'estan abandonant a les escoles, precisament, abans si la gent feia taekwondo, judo, karate, era molt habitual que els nanos, o sigui, que les escoles tinguessin aquest tipus d'esports quan s'acabava l'horari lectiu, i en canvi ara és que és molt difícil de trobar arts marcials. Jo penso que hi ha un parell de raons. Per una banda hi ha aquesta cosa de política correcció, de pensar que els que practiquem o els que ens capacitem amb la violència, necessàriament i per raó necessària, anirem a exercir-la per carrer amb tothom. Per una altra banda, avui estava pensant el mateix, perquè abans de venir aquí vaig anar al gimnàs, al poliesportiu municipal, i veia que en cap poliesportiu municipal té arts marcials. No, és que ara no ha desaparegut. Perquè la gent pot fer-se mal entre uns als altres, i finalment això al final de comptes comporta una despesa major per l'Estat.
Potser, Estava no sé. pensant. Jo crec que el que ensenyen les arts marcials és a controlar la violència i a pensar. A controlar coses com la respiració, Respiració, el control, la disciplina, control, l'esforç. No estem en una cultura d'esforç. sobreviure sota pressió. Si jo no hagués fet arts marcials tota la meva vida, jo simplement no hauria sobreviscut. Dic, la meva baralla... Nosaltres diem molt als arts marcials que mai ens està donat triar el rival. Ens està donat barallar com... El meu rival no va ser ni un gegant ni res, va ser una malaltia. Vaig sobreviure 40 vegades al quiròfan. El teu rival va ser la mort i m'encanta la frase aquella que vas dir de que sempre estaves jugant a escacs amb la mort. Exacte, sempre teníem escac. Que vull fer això no puc perquè tinc diàlisi. Que vull fer això no puc perquè... Que vull menjar això no puc perquè tinc el rei. Bé, però anem arribant... Bueno, podria parlar hores i hores amb tu, però hem d'anar tancant perquè tenim el temps i just expliques. Ara tens... Bueno, no ho hem dit perquè se'ns ha anat el temps, que has passat 2 trasplantaments. L'últim és el que vaig jo ser testimoni de la trucada. Ja fa, hem dit, 16 mesos que estàs trasplantat. I ara em deies, abans de començar l'entrevista, que t'enfrontes a una nova etapa, que és enfrontar-se a una vida. A veure, jo com el defineixo una mica, pot ser excés de drama, com que jo estigués al corredor de la mort a una presó. Un bon dia, s'obre la porta de la cel·la, arriba el guàrdia, i li dic que ja em toca l'execució. M'havíeu dit que em donarien un sopar abans? Em va dir, no, és que resulta que ets innocent. Ves al carrer i recomença la teva vida. La diferència pot ser és que no hi ha cap infàmia. El que ha estat 20 anys tancat amb una malaltia, 10 anys tancat amb un hospital, no ha fet res de dolent que el jutgi la societat per això. Però entres en una societat que evidentment no s'ha aturat. Com dic de broma, no va arribar cap limusina a recollir-me a l'hospital, a portar-me amb el president d'Espanya, el de Mèxic o el de Rússia i dir-me que bé que ja estàs aquí, ara podem començar, el món pot començar a rodar de nou. Clar, qui et va recollir d'aquest trasplantament ha estat la vida, una segona oportunitat amb un entorn totalment canviat, perquè han passat 20 anys. M'han canviat, jo que creia saber-me totes les respostes, ara resulta que m'han canviat les preguntes. És a dir, va haver una pandèmia, va haver l'entrada de la intel·ligència artificial, va passar el temps. Una empresa, per exemple, pot invertir en un jove de 20 anys, de 25 anys, al que li donarà una formació i li treurà un rendiment. En el meu cas, la primera pregunta que vaig rebre a la meva primera entrevista de feina, després de que ja em van dir ja pots començar a buscar feina, és ¿con qué grupos empresariales mexicanos tienes relación? Jo vaig quedar flipant, però és veritat. Quin benefici treurem de tu? Doncs des d'aquí aprofito i faig una crida, no, és fora de guió, per si algú ens està veient, que sigui advocat, un gabinet, o sigui, amb l'experiència que tu tens d'hospitals de tractaments, ja t'ho he dit, jo et veig, o sigui, que pots donar, o sigui, pots aportar moltíssim valor a advocats que que tractin temes de denúncies de pacients o de doctors, perquè, evidentment, portes 20 anys en el sector sanitari com a pacient, i com a pacient molt greu. Aleshores, vull dir, jo crec que és molt difícil trobar aquesta experiència. Exacte. Això no s'aprèn a la universitat. No, i esperem que no hi hagi cap matèria així a la universitat. Seria maltractar els alumnes massa. I per acabar, Arnau, què li diries a algú ara que està esperant aquesta trucada? Que no renunci als seus somnis, que no deixi de fer el que li agrada, si el té que modular, que el moduli, que hi ha esperança, que miri a la mesura dels seus possibles preparar el seu retorn. A veure, jo et vaig conèixer amb un curs de català, perquè ja considerava que tenia que estar-me preparant a la mesura de les meves possibilitats
per l'eventual retorn. Jo vaig estudiar tota la carrera de dret un altre cop dintre de l'hemodiàlisis a la Universitat Internacional de La Rioja. A l'UNIR, jo també, soc de l'UNIR. Sí. Sí. Però tota. Tota perquè era el que jo podia fer a la diàlisis. És a dir, tenim que estar preparats per el pitjor que ja ens està donat, que és la mort. Finalment, tenim sentència de mort des del moment que naixem. I l'avantatge de tenir moltes sentències de mort és que només podem complir una. Sí. Això que dius, estic totalment d'acord i volia dir també des de la meva experiència que a vegades quan tens un tema que et diagnostiquen que vas a morir, primer que t'adones que el més important no és que et moris tu, sinó és com afectarà la teva mort als altres. I segon, és que aquesta sentència, com has dit, la té tothom. Però és que una cosa que les escoles hauríem de treballar de forma diferent és que s'oblida. O sigui, no es menciona, és tabú, no es parla de la mort, però a la vida d'un alumne poden passar també les malalties cròniques, pot passar la mort d'un pare, d'un familiar, d'un avi, i això s'oblida totalment, perquè no està ben vist parlar, ai, pobre, no? Infantilitzem els nens, infantilitzem a les persones davant la malaltia. A Mèxic diem, i és una dita comuna, que els grups d'amics adolescents no comencen a tenir seny fins que no se'ls mata el primer. Amb un accident de cotxe, amb una bronca de discoteca, amb una malaltia. Però quan un grup d'amics perd el primer amic que se li mor, ara un conegut meu va perdre el seu fill de 22 anys, quan el grup d'amics perd un integrant d'ells per mort és quan comencen a tenir seny. A la millor, si n'hi hagués més educació, no tindria que venir per experiència, sinó una mica per informació. Per informació. Correcte. Molt bé. Doncs hem arribat al moment que fem amb tots els entrevistats. Saps que fem un petit regalet. Gràcies per haver vingut. I també és el moment de formular l'última pregunta. Home, gràcies. Sempre diem als entrevistats que has de dir quin tema creus que s'ha de parlar. Quin tema haurien de portar al podcast d'Educació sense filtres i parlar que sigui urgent, que la gent no parla. Per tu. Penso que a Espanya hi ha una hiperteorització de tot. Casos com el meu amic, que és un magnífic metge, però que va treure males qualificacions. Passen a tot arreu. Hi ha molta gent que sap fer les coses i per no estar homologada o per no estar d'alguna manera encarrilada, que les universitats potser han monopolitzat el dret a dir que tenen el coneixement, quan moltes vegades no el tenen ni el poden tenir. Tindria que tractar-se de veure com s'incorpora l'experiència del carrer, l'experiència dels que fan, més al món dels que no fan. Quan jo era mestre a la Facultat de Negocis Internacionals, em vaig adonar compte que els meus alumnes no coneixien un empresari. Vaig destinar 2 classes al semestre per portar empresaris que jo coneixien. Els feia donar una explicació del que feien, de com havien desenvolupat la seva empresa. Portava empresaris que l'haguessin desenvolupat des de zero. Al final els feia 2 preguntes. Una, quin error has comès com a empresari que no vols que aquests cometin quan l'intentin? 2, quin negoci podria iniciar una persona al teu gremi amb 1.000 euros? Quan ell deia el negoci, preguntava als meus alumnes qui el vol iniciar i llavors el comprometia. Si aquests nens fan aquest negoci que tu dius i et demanen consell, els ajudaràs? Que bo. Ho resumiria potser en el fet de que el coneixement acadèmic s'allunya molt del coneixement professional real que es necessita per la vida diària. I el menysprea. El problema no és tant que s'allunyi, és que el menysprea. El menysprea, sí. Totalment. Bé, doncs fins aquí. Moltíssimes gràcies per sobreviure. Moltíssimes gràcies per explicar la teva història, per ser tan valent. I des d'aquí un missatge per les persones que es facin, que no tinguin por de parlar, no esperar que passi res
i que hagin de decidir altres per lo que fem amb el nostre cos. Fer-se donant no costa, fer un testament vital davant d'un notari costa una mica, però menys de 100 euros, i et dona molta pau, perquè quan tenim clar la mort, aleshores només queda focalitzant-se en la vida. I això ha estat Educació sense filtres. No he dit, però heu de subscriure... Bueno, si podeu, ho sento, subscriure-vos al canal, fer clic a la campaneta perquè us arribin els missatges. Sabeu que no molestem gaire. I ens veurem aviat en un altre podcast d'Educació sense filtres. Gràcies, Arnau. De res. Gràcies per haver arribat fins al final d'aquest vídeo. Ens agradaria saber si hi ha algun tema que t'agradaria que tractéssim aquí, Educació sense filtres. Escriu-nos-ho als comentaris i, si pots, subscriu-t'hi. Ens ajudes molt. Gràcies i fins aviat!